perruquera i el que ven el peix. Els clients. Hi ha clients diferents. Pots fer trajectes curta, llarga distància. L'estació se diu La Generalitat. a l'estació n'hi ha botigues, una cafeteria i un quiosc. Es va inaugurar en 1807. Es pot arribar a Madrid i a Barcelona i a 6 vies. El forner em saluda quan li compro el pa. La seva senyora em sol despatxar. Al restaurant del barri... Allipa! Allipa vol dir Associació Giramont de Pardines. Fan casals i colònies. Podem jugar cada tarda. Enxalades i tallers per les famílies. Està a 4 minuts de l'escola. I sol fer bon menjar i tots els diumenges hi solem anar. De forma de vaixell. Se celebra l'animat. Hi caben 1.000 persones. És un palau de congressos i teatre. Nosaltres vam anar el 23 de febrer a veure l'animat. All de construcció, 2010. Es diu així perquè abans n'hi havia un mercat. El 7 de febrer la vam veure fora. Saluda si es troba al carrer. M'agrada el meu barri, aquí estic molt bé. M'agrada el meu barri, aquí estic molt bé. Institut La Mitjana, Institut Josep Llagonosa. Al barri hi ha 2 instituts. A Runes, Elotge, Ciutat. L'Institut La Mitjana comparteix pati amb nosaltres. Va construir-se l'any 1989. Es diu així per un historiador famós del barri. Va succeir-se l'any 2013. Tothom es coneix, i hi ha la perruquera i el que ven el peix. El forner em saluda quan li compro el pa. La seva senyora em sol despatxar. Plaça Josep Pinyol. Triguem 3 minuts caminant. I ja ho tinc. Es diu Josep Pinyol per un pintor lleidatà. Hi ha granxadors. Hi ha sales que es diuen pins. Allà van gafitis. Hi ha gafitis. També hi ha tobogans, pins, xiprats i un bar. El Josep Pinyol per gravats. I caricatures. Restaurant del barri sol fer bon menjar i tots els diumenges hi solem anar. La gent es saluda si es troba al carrer. M'agrada el meu barri. Pavelló, barris nord. Techo de partit de folta i ella de bàsquet. És el més gran. Es caben 5.100 persones. El Lleida de bàsquet juga a l'E-On. Pavelló municipal de Pardines. Pot jugar a bàsquet o a futbol sala o a handball. Darrere hi ha la piscina municipal. Aquí estic molt bé. M'agrada el meu barri, aquí estic molt bé.
tothom es coneix. Hi ha la perruquera i el que ven el peix. M'agrada el meu barri, tothom es coneix. Hi ha la perruquera